Ja ho tinc. M'ha costat molt trobar un lloc perquè, a més, com veieu, hi ha molt de sol. Però aquí seria el paisatge característic de Cézanne. Quin és aquest paisatge? Un punt de vista alt, una muntanya al fons, la seva, la de Saint-Victoire, i unes cases que permetin també treballar la frase que ell sempre deia: jo en la natura només veig cilindres, cons i esferes. Cézanne és el pare del cubisme. Fixeu-vos en aquest poble i pinteu-lo el més geomètricament possible que veieu. Si la casa és un rectangle, feu un rectangle només. Aquest és el principi, només el principi del cubisme. Reduir les formes. Elements simples. Anem a veure què més hi ha en aquest paisatge. Fixeu-vos que si aquest paisatge jo el volgués fer una mica en plans de color, és a dir, no mirant com cau el sol a sobre de la fulla de la vinya, sinó amb grans plans de color, perquè mirem d'aquesta manera, acabaria fent com un paisatge, per dir-ho així, com si fos un puzzle, que és el que fa Cézanne. Cézanne uneix les formes en grans plans de color. Imagineu-vos, per exemple, que darrere de les vinyes, aquest pla que veig jo, faci un gran pla de color amb una forma més o menys geomètrica. Així doncs, aquí, aquesta era la manera de composar de Cézanne. No mirar aquest paisatge com la llum hi cau, sinó, fixeu-vos-hi, el camp, primer, que sigui una gran taca d'una geometria concreta. El camp segon, una altra gran taca. I el campanar, al fons, que sigui una simple forma geomètrica. Aquest és, i va ser, senyors i senyores, l'inici i el gran pioner del cubisme, Cézanne.